Rodríguez. Gràcies, senyor president, senyora directora de Televisió de Catalunya. Nosaltres els demanaríem, tot i que entenem la resposta que vostès ens donen, els demanaríem una certa reflexió sobre aquesta qüestió, no? Sobretot, insisteixo, perquè la sàtira contínua d'una mateixa religió i la sàtira contínua de l'Església Catòlica, home, doncs, i perquè estem parlant d'aquest programa en concret, no? Pot acabar ofenent a certes persones, a moltes persones, sobretot quan és la religió majoritària que es practica a Catalunya, no? I en aquest sentit, home, mirin, Polònia és un programa que, quan toca les circumstàncies polítiques, és plural, ho és. El germà de Polònia, Cracòvia, des del punt de vista esportiu, és plural. Però, en canvi, des del punt de vista religiós, a mi em dóna la impressió que no hi ha exactament la mateixa pluralitat. I en aquest sentit, home, no perquè ho facin, però s'han plantejat alguna vegada també fer sàtira d'altres religions que es practiquen a Catalunya, com ara la musulmana? Gràcies.